Els diumenges d'aquest mes de març, tots els nois i noies que vulguin podran construir el seu propi vaixell al Museu del Mar de Lloret. Aquest és un taller que pretén donar a conèixer als més petits una part de la història de la població en què la construcció de vaixells, les drassanes i els mestres d'aixa van ser molt importants. Tots els nens i nenes que hi participen seran rebuts al museu amb una breu explicació a la sala que reprodueix les antigues drassanes i se'ls explicarà com es construïa un vaixell de vela. Amb l'excusa del taller, a més, els joves aprendran oficis vinculats a aquestes activitats, com són els mestres d'aixa, els calafats, entre d'altres. El vaixell que construiran els nois i noies serà un bot de vent, un petit vaixell que navega gràcies a l'impuls que li dona l'aire d'un globus. Un cop s'acabin de construir els vaixells, els participants faran una regata per veure quina embarcació és la més ràpida de totes. El taller es farà tots els diumenges del mes de març de les 11 del matí, va dirigit a nois i noies d'entre 6 i 12 anys i és gratuït. Per participar-hi cal fer una inscripció a la mateixa Casa del Mar.